tan pelut com un os, però sí que soc una mica pelut, perquè soc dormilega, m'agrada molt dormir, perquè soc golafre, m'agrada molt menjar, perquè soc inaptent, que els ossos també es mengen la mel. Una mà, dues, 10 dits. Amb aquests 10 dits us explicaré un conte de dits. Us explicaré la història d'aquest, perquè aquest d'aquí era molt bo. Bueno, bo, superbo. Mira, aquest dit aquí li feia petons, així li feia. I a aquest dit li feia carícies a Simó. I el Simó era petit. Com que era petit, no sabia parlar molt. Parlava només una mica. I quan li deien alguna cosa, li diguessin el que li diguessin, sabeu què contestava ell? Contestava, pipí, caca. Li agradaven aquestes paraules. Les feia servir per tot. Per Julianov. Julianov. Us sembla un nom estrany? Sí. Doncs no. Perquè si vius a Rússia, dir-se Julianov és molt normal. Lo raro si vius a Rússia és dir-te Montserrat o Jordi. El senyor Julianov, que tenia un nom molt normal perquè vivia a Rússia, era un fuster. Feia coses de fusta. Granota! Què va? Això no és una granota. Com es diu això? Tortuga. Això és una tortuga? Què és això? Això és un cuc? Sí, que això és un dinosauri. Què és això? Un cocodril. Em van regalar 3 capsetes. Sabeu què hi havia dintre de les capsetes? No. Res. I vosaltres direu, t'han enganyat, si t'han regalat 3 capses buides, això no és un bon regal. Però sí, sí que era un bon regal, perquè dintre d'aquestes capsetes, que eren capsetes màgiques, es poden guardar coses que normalment no es poden guardar a les capses. Com per exemple, els petons. Vosaltres podeu guardar un petó en una capsa? No. Doncs dintre d'aquestes sí, ja ho veureu. Albert, fes-me un petó. L'anell, que agafes el petó de la princesa dalt, el fiques a la capsa i això, i la tanques, és això. Que un dia pensaves un petó i és difícil, fàcil. Un tornillo. Pega, un tornillo, què més? Una escombra. Una nena un cop em va dir que era el que fan servir els dentistes per arreglar les dents. Això és una... Banya. Banya. Això és la banya del cabrit. La banya del cabrit que va parir la cabra. La banya del cabrit que va parir la cabra, que es va beure l'aigua, que va apagar el foc, que va cremar el pal, que va picar el gos, que va empaitar el gat, que va caçar la garça, que va robar l'anell, que guardava el mocador de la princesa dalt. I aquesta és la darrera oportunitat de participar. Què és això? Hi ha gent que ha pensat coses però que no ha dit res, que aprofitin ara perquè si no ja no podran dir. Què és això? Una catarata. Una catarata, molt bé. Podria ser una cabana amb un llac i un arbre, la bola del món, una bombona de butano. Podria ser. Una casa. Una casa. Què més? Qui hi ha al costat de la cabra i el cabrit? El pastor. Aquest és el pastor, que es va trobar l'anell i que es va guanyar un petó de la princesa del Vendrell.